El programa de cooperatives de joves és un programa inspirat en les cooperatives dels joves del Quebec, que és un projecte que té més de 30 anys d'experiència al Canadà, i s'articula a través de la xarxa CITIS, que és una xarxa de transferència internacional de pràctiques i coneixements de l'economia social i solidària. Té com a objectiu que un grup de joves puguin crear i desenvolupar una cooperativa en format de simulació. El fet de que sigui una simulació permet que ho haguem viscut tot i que ens haguem hagut d'enfrontar molts problemes o fregaments que sorgeixen en l'evolució de la creació de la cooperativa, i això és una experiència molt més enriquidora que no pas si estem en una classe rebent informació només del professor. És tot un procés molt més vivencial i molt més col·laboratiu, des de qüestions administratives, sobre com afrontar el dia a dia i com reglamentar-ho amb un reglament de règim intern dins de la cooperativa, fins a qualsevol taller més des del punt de vista pràctic. L'objectiu és que els joves siguin motor de canvi i introduir els joves i les joves en el món de l'economia social i solidària i el cooperativisme, no a través de formacions, sinó a través d'una experiència vivencial i significativa també per a ells. I em va interessar el de la cooperativa perquè no era tampoc el típic pla d'emprenedoria, sinó que es movia en uns altres valors amb els que potser me sentia més identificada. Veia la forma cooperativista com el tipus d'organització més horitzontal i més democràtica on treballar-hi. Per tant, m'interessava molt viure aquest programa per conèixer de fons què són les cooperatives. Hi ha una sèrie d'elements claus en el desenvolupament de les cooperatives de joves. Un d'ells és l'existència d'un comitè local, ja que es necessita que el projecte estigui vinculat a nivell territorial i comunitari. El comitè local és un grup que està conformat per diferents entitats i administracions, que som la Casa Sagnier, Sarrià Sant Gervasi Coopera, l'Esberla, Barcelona Activa i el districte de Sarrià Sant Gervasi. Des del principi, no, Barcelona Activa planteja que el projecte doncs, pot tenir un bon encaix aquí a la Casa Sagnier i en una zona que l'economia social solidària comença a germinar en alguns casos, doncs, els hi semblava que podíem aportar doncs, aquesta nostra expertesa i coneixement del territori. Recuperem, en general, el seu propòsit és sensibilitzar i conscienciar a través de tallers a jovent sobre la reducció de la petjada ecològica. Dintre d'aquest propòsit ens plantegem diferents serveis de reaprofitament de recursos i fins i tot ens proposem oferir un escape room de temàtica mediambiental que permeti a joves divertir-se a l'hora que aprenent sobre com reduir la petjada ecològica.